Ferran! Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport, una setmana més on els portarem tot el que ha ocorregut este cap de setmana, tot el relacionat amb el món de l'esport de la nostra comarca, tant de futbol, de bàsquet, atletisme i molt més durant tota la setmana. Avui és dilluns i com cada dilluns anem a analitzar el futbol amb l'empat del Club de Futbol Gandia front al Patacona, un empat considerem injust. També les dues victòries dels equips de la comarca en preferent, victòria del Club Esportiu La Font 2-1 front al Alberic i també l'altra victòria de la Unió Esportiva Tavernes front a l'Ontinyent, a més dels resultats de primera i segona, això serà avui, però abans en format de sumari i com a resum del que vindrà durant tota la setmana, mencionar aquesta victòria del Preinveni Units pel Bàsquet Gandia, 87-75 front al Club Bàsquet Il·licitano, aquesta 11a victòria consecutiva que analitzarem al detall demà, també parlar d'atletisme, ho farem sobretot dimecres, amb un cap de setmana històric per a Quique Llopis, aconseguint guanyar el míting internacional de Karlsruhe amb una marca de 7'57 i una victòria que s'havia de decidir i sols es podia fer amb la foto finish, un nas. El nas de Quique Llopis era el que aconseguia posar per davant del seu compatriota Xier Martínez i en tercera posició era Simanski amb 7'60, el que completàvem el pòdium de Karlsruhe en Alemanya. Un Quique Llopis estel·lar que no ha pogut començar de la millor forma possible, no ha pogut començar millor este 2023. Esperem que siga l'any de Quique Llopis o, per què no, el preany, que l'any que ve tenim Jocs Olímpics, però anem disfrutant del present. Això ho analitzarem durant la setmana i molt més, però ara ens centrem en el futbol, quan comença Fem Esport. I comencem este Fem Esport parlant del Club de Futbol Gandia, però no de l'estrictament esportiu del que ara parlarem. Ara en breu analitzarem el resultat i també les paraules tant del míster d'Adrià Fernández com de Jordi César, el reconvertit en lateral esquerre per l'eixida de Juanma. Però abans d'això, avui volem aprofitar el context o la perxa informativa en l'argot dels periodistes del Dia Internacional de la Pau per a parlar-los d'unes paraules en el final de la roda de premsa que va tindre lloc el dissabte després del partit entre el Club de Futbol Gandia i el Patacona, unes paraules que va donar Adrià Ferrandis demanant unitat. Unitat per què? Perquè vol o considera l'entrenador del Club de Futbol Gandia que entre tots, units, podem traure endavant este Club de Futbol Gandia. Ens demanava el tècnic blanquiblau que ens oblidem de bandos, que ens oblidem de que tots en podem estar o d'un costat dels jugadors o de l'altre costat de la direcció econòmica i esportiva del club, que ens oblidem d'aixòs dos bandos, que tots junts podrem aconseguir que el Club de Futbol Gandia estiga millor del que està en les últimes setmanes. Ens demana a tots, a jugadors i cos tècnic, a direcció esportiva i econòmica del club, a direcció institucional del club, a aficionats, a mitjans de comunicació, que ens oblidem del jo i que mirem pel nosaltres, que mirem per eixa unitat, que ells, evidentment, clar que estan molt necessitats per cobrar i per viure el seu dia a dia, que és molt difícil entrenar i jugar els partits i centrar-se sols en això quan els deuen un, dos o inclús tres mesos, com els tornaran segurament a deure, a no ser que els paguin entre avui i demà, que pot ser perquè està a punt d'entrar la subvenció de la Federació Espanyola de Futbol, però és molt difícil pensar sols en això quan es deuen diners. Però que així i tot, i després d'exposar públicament la situació des de la part esportiva, des de jugadors i el cos tècnic, ara demanen que per favor anem tots junts a la una, anem tots junts de la mà per intentar solucionar el problema. D'esta forma demanava unió Adrià Fernández, el sentim. Os quiero pedir a todos que entendáis que aquí no hay bandos, ¿vale? Que el Gandía es uno, que quiero volver a utilizar la palabra egos. Aquí todos tenemos nuestro ego, yo el primero, los medios también, la directiva también, los futbolistas también, y lo que más nos interesa a todos, creo que a todos los que estamos aquí, a los que están en el vestuario y a los que están en el palco, es que el Gandía funcione, que el Gandía gane, que el Gandía esté lo más arriba posible, y al final es una... Pues, nos tenemos que juntar con un mismo objetivo todos, ¿no? Aquí
todos necesitáis que el Gandía esté en tercera o más arriba, nosotros necesitamos cobrar, obviamente, y estoy seguro de que la directiva quiere pagar. Al final, quiero decir que yo cuando en mi casa discuto con mis hijos, yo a mi hijo le puedo llamar tonto, pero que nadie de vosotros le llame tonto. Entonces, nosotros, evidentemente, se ha plasmado, es Vox Populi, que ha habido pues una fricción, pero como en las mejores casas. Al final, yo veo la reacción de la directiva, que estoy seguro de que ellos sabían que habían cosas que no estaban haciendo bien. Creo que la plantilla es posible, que pudiera haber hecho las cosas mejor, es posible, pero al final el objetivo de todos tiene que ser que el Gandía esté arriba. Entonces, os quiero pedir, por favor, que nos olvidemos de peleas, de bandos y de historias y de que tengáis muy claro que estoy convencidísimo, pero convencidísimo, de que Libero Parry quiere que este club salga adelante. Estoy convencidísimo de que Libero Parry quiere que los futbolistas cobren. Y creo que no cabe ninguna duda de que los futbolistas están dando el do de pecho sin cobrar, porque eso también hay que remarcarlo, están dando el do de pecho sin cobrar, que tienen derecho a manifestarse cuando lo crean necesario, si creen que no es el método que estamos llevando a cabo el mejor, pero desde luego, vuelvo a repetir, yo confío en Libero Parry, la plantilla confía en Libero Parry y yo estoy convencido también de que la directiva confía en nosotros y al final lo que necesitamos entre todos es, ha habido un problema, vamos a solucionarlo. Lo único que os pido es comprensión con los futbolistas, comprensión con la directiva, que la situación nos supera a todos, a nadie le gusta estar 3 meses sin cobrar, yo puedo decir que oigo que es nuestra obligación, ¿no?, el ganar partidos, yo digo que sí. Pero también digo que es muy complicado, ¿no?, el día a día cuando no estás cobrando, ver la cara de tus hijos, ir detrás de la gente para que te pague. Y estoy convencido que para ellos es muy duro que nosotros estemos detrás de ellos pidiéndoles que nos paguen, ¿no? Entonces ahí sí que es verdad que se generó una fricción, se generó pues a lo mejor un distanciamiento porque estás hasta las narices de que te pidan dinero y nosotros estamos hasta las narices de pedir. A partir de ahora lo que hay que hacer es solucionarlo, igual que hicimos visible ese enfado. Lo que tenemos que hacer también ahora visible, y lo estoy haciendo, que queremos que todo salga bien, que creo que hemos demostrado que queremos que todo salga bien, y que os invito a todos a que nos ayudéis a ello, porque sois parte del Gandía, la afición es parte del Gandía, los medios sois parte del Gandía, y que todos juntos tenemos que sacar este proyecto adelante. Doncs bé, estes en les paraules d'un Adrià Fernández que necessita també i que vol que el club de futbol Gandía isca endavant, evidentment. Així ha dit també el tècnic, que els únics o els que més poden alliberar i salvar la situació del club de futbol Gandia és la direcció econòmica i esportiva. Així també ho hem dit nosaltres, tant en este programa com en Ser Deportivos, que els únics que poden salvar la situació, evidentment, són Libero Parry i tot el seu equip i que necessiten, evidentment, de l'ajuda de tots i totes anant de la mà per aportar-los el millor. Nosaltres agafem el guant del tècnic, agafarem el guant d'Adrià Fernández, intentarem sols parlar de la part esportiva, de la vessant esportiva, intentarem sols parlar del que ocorrega dins del camp, tant en els entrenaments com en els partits, però evidentment entenguem que també anem a portar-los la informació que m'imagino que també vostès volen saber, que és quan arriben els cobros, quan arriben els pagaments i també quan arriben també aquestes subvencions. Anirem informant-los de la part també extraesportiva, però centrant sobretot la nostra mirada en eixa part esportiva, agafant este guant que ens demana l'entrenador del club de futbol Gandia. Doncs bé, fent-li cas, anem a centrar-nos en eixa part esportiva, en el que va passar el dissabte al Guillermo Lago a les 4 i mitja quan començava el partit entre el club de futbol Gandia i el Patacona. Un partit en el que les coses com són, la primera part va ser gris, va ser prou fosca, va ser una primera part molt poc atractiva per als ulls de les prous persones que van anar al Guillermo Lago a veure este partit. Teníem la incertesa de saber si aniria molta gent o no al partit per allò de jugar-se dissabte o diumenge. Finalment es va jugar dissabte i va haver prou assistència. I ens va sorprendre molt positivament, perquè això vol dir que la gent respon també al club de futbol Gandia. Un partit en el, com deia, en la primera part va ser prou avorrida, molt de mig de camp, molt de control i molt poques ocasions. És més, crec que el club de futbol Gandia no va llançar ni una sola vegada a porteria en tots els primers 45 minuts. Ara bé, va començar la segona part i la cosa va canviar. Va tindre molta més possessió, moltes més ocasions el club de futbol Gandia i al cap i a la fi crec que el conjunt blanquiblau mereixia la victòria més que l'empat front al Patacona. Sobretot en aquestes dues claríssimes ocasions que va tindre una d'Alvarito, un llançament que golpejava en el pal
i que era la gran ocasió del Club de Futbol Gandia, o l'altra de Pere Marco, un centre des de la banda, una assistència des de la banda de Pablo Morgado, per a que Pere Marco sols davant del porter llançara i se n'anara desviat tan sols per centímetres. Ahí estaven les claus d'un partit en el que el Club de Futbol Gandia evidentment mereixia guanyar. Li preguntàvem en sala de premsa al tècnic que si estava d'acord en que hagueren merescut més els jugadors blanc i blaus, i esta era la seva resposta. Bueno, sabien que jugaven contra un equip molt rocós, defensivament en línies molt juntes, que fan una bona pressió, que són intensos, que si veus un partit del Patacona, l'equip que juga contra ell sempre pareix roïn. Crec que avui, si havíem tingut algo bo a l'equip, és que per moments havíem sigut dominants, havíem sigut profundos. La primera part sí que ens ha faltat aquesta profunditat, a volta del 20 al 45, no? Teníem el control del partit, però no trobem aquesta profunditat. I bueno, tenim que donar el punt per bo, perquè crec que hem merescut mínim aquest punt. Anem a seguir sumant i crec que és el que s'ha de quedar, no? La part positiva, que tenim un punt més, tenim dos més que la primera volta i bueno, crec que les sensacions són molt diferents. Entonces, crec que l'equip segueix evolucionant i bueno, ens queden menys jornades. Mantenim la il·lusió de poder agarrar-les de dalt, pese a tot lo que arrastrem, i crec que és per llevar-se el sombrero en l'actitud, en el xoc i sobretot en el empuje, no?, que té este equip. Una de les grans notícies també que va ocórrer a pesar del resultat d'eixempat a 0 frente al Patacona va ser un debut, el debut de Joel Rubio. El veuen en les seues pantalles, ahir entrava amb el número 26, el juvenil del Club de Futbol Gandia, per a jugar al voltant d'uns 10 minuts e intentar demostrar la seua valia també en tercera ref. Ahir tenen a Joel Rubio, li van fer un xicotet seguiment des de la seua entrada al camp, com dic, en el minut al voltant del minut 84, més o menys, era el moment en el que entrava Joel Rubio. Sobre ell i sobre més jugadors li preguntàvem a Adrià Fernández com estava Joel Rubio, com estava Pablo Morgado, també per l'estat de Mauro Lucero, així com de més jugadors. Així responia Adrià Fernández. Bueno, Joel du entrenant amb nosaltres des del primer dia, sabent el que pot donar. Ante la molèstia que tenia Jordi, que teníem que modificar, vam pensar que el millor era quedar-se en defensa de 3 per a fer-se molt més fort per dins, perquè no teníem, ahir sí que ja no teníem ningú que poguera jugar de lateral específic, i el que buscàvem, pues, eren carrils llargs per fora, i Joel era un jugador que pot ocupar aquesta demarcació, no? Però crec que Joel, el rater que ha estat bé, Ximo ha eixit molt, molt dur dalt, peleant totes les segons jugades per a poder generar espais als que venien. A Ayoze també ha entrat molt bé en aquest sistema de 3-5-2. Bueno, i al final Joel, puc valorar-lo i puc parlar-te d'ell individualment perquè és el seu debut i estem molt contents per ell, però des de luego forma part per a nosaltres és que este debut és anecdòtic perquè és un jugador que treballa amb nosaltres dia a dia. Pablo Morgado és dels millors davanters de la categoria. Lamentablement no estava acertar cara a gol, però ens dona moltíssim, no? Al final, un davanter justament se li valora per els gols, no?, que marca, però Pablo ens dona moltíssim en el xoc ofensiu, en el defensiu, en les primeres pressions, en com se queda els balons quan juguem directe, en com se fica en l'interlineal, com ens estira. És que Pablo és un futbolista total. Lamentablement no estava tenint sort de cara al gol, però ens dona moltíssim, no? Jo crec que totes les ocasions que hem tingut avui han sigut generades a partir de Pablo, no?, de com se despenxava, de com estirava després en una conducció. Jo estic molt content en Pablo, molt content en Pere, pese a que avui ha estat, no? Ha fallat ocasions, però és que ha estat. Antes de que algú m'ho pregunte, estic molt content en el partit que ha fet Pere, perquè crec que és un davanter d'àrea. Avui per fi ha trobat el remat, no ha estat acertat, però, jolín, què treball fa el xiquet? Impossible. Impossible. Refuerzo otra vez lo que he dicho ahora, ¿no? Miñano sabe que tiene una lesión que si no para no va a curar, por mucho que pare durante la semana. Es una rotura en el talón y en la grasita que hay en el talón, y no va a recuperar salvo que pare. Entonces, bueno, él siempre está con nosotros, él quiere aportar, él se infiltra todos los partidos con la esperanza de no tener que salir, pero cuando la cosa va no mal, pero sí que lo necesitamos, él es el primero que levanta la mano y dice que quiere ayudar a los compañeros y que quiere estar con ellos. Bueno, la afición puede estar tranquila de que Lucero forma parte de un equipo muy grande. Y que cuando no esté Lucero, si no está, estará otro, ¿no? Hasta ahora, pues, no ha estado Alex y hoy ha estado, y creo que ha estado a un nivel altísimo. Víctor, cuando ha estado, hasta un nivel muy alto. Jordi puede jugar de central, puede jugar de lateral, puede jugar de delantero, que te va a dar un nivel muy alto. Bertó ha jugado de medio centro hoy a un nivel excelente. Tengo que remarcarlo porque venía de menos minutos y creo que el nivel de Bertó hoy ha sido excelente. Mejor que incluso el año pasado, cuando tenía mucha continuidad de minutos. Y yo espero que Lucero esté con nosotros. Desde luego que lo espero, así se lo he transmitido. Él lo sabe, que queremos que esté con nosotros. Pero desde luego
aquí no puede ser esclavo de nosotros, ¿no? Ni de nuestros sentimientos. Aquí cada uno, lo que necesitamos en este equipo es que los egos que tenemos todos se junten todos para poder salir hacia adelante, y el que pues necesite, por lo que sea, no estar, pues facilitarle las cosas para que no esté si no está feliz en Gandía, ¿no? Pero yo desde aquí espero que desde luego el martes esté entrenando, el miércoles también y el fin de semana esté jugando. El partit va a finalitzar amb ixe empat a zero, però sí que jo crec que és moment de destacar també la participació de l'afició, que va omplir prou més del que segurament tot el món s'esperava per ser dissabte el Guillermo Lagüe, i que va respondre sense dubtes al partit i a la demanda dels jugadors. Ahí tenen, per exemple, en les seves pantalles també, el moment del final on tot ixe front blanc i blau, ixe front 1947, bueno, al finalitzar el partit, els 90 minuts ja havien acabat, l'àrbit havia pitat el final i els jugadors ja anaven a poc a poc clavant-se en els vestuaris, bueno, doncs els aficionats d'ixe fons animaven al final del tot amb ixes bengales. Repetisc, en el partit ja finalitzat, ja no hi havia res en joc, ja s'havia pitat el final, com veuen en les seves pantalles, i el partit, bueno, doncs s'havia finalitzat i els aficionats van voler mostrar el seu recolzament. Uns aficionats, el d'eixa zona, que van estar constantment durant els 90 minuts animant als jugadors, i que, a més, bueno, doncs eixa també bona notícia de la bona entrada, jo crec, del Guillermo Lagüe, a pesar de ser cap de setmana. Una bona notícia. Sobre la classificació i sobre els resultats d'este cap de setmana, bueno, doncs el Club de Futbol Gandia continua prop de la zona alta, però s'allunya un poquet, evidentment, després d'este empat. El Club de Futbol Gandia ara és 8è en la taula classificatòria, amb 26 punts, i el 5è, que és l'últim, que dona accés a aquest playoff d'ascens ara mateix, és l'Atlético Levante, per cert, proper rival del Club de Futbol Gandia. El blanquiblaus tenen 26 punts, els llevantins, els granotes, tenen 34 punts de diferència, són els que els marca als blanquiblaus front a la zona de promoció. Per dalt, l'Atzenet a quart, el Torrent tercer, el Roda segon i un Oriola que este cap de setmana empatava i que continua líder, però que ha perdut prou distància de punts front als seus rivals. Ara mateix en té 33, per ells, recordem, els 26 en la 8a posició del Club de Futbol Gandia. Un proper partit que enfrontarà, com dèiem, el Club de Futbol Gandia front al Lleva Unió Esportiva B en la ciutat esportiva del Llevant, a priori en Bunyol, encara que l'últim partit a casa el Llevant jugava en el seu camp, en el camp del primer equip, i pot ser que este encara també siga ahí. El que és segur és que jugaran el diumenge a les 12 del migdia, un horari més habitual en el que també ha jugat en alguna ocasió el Club de Futbol Gandia, tant a casa com a domicili. Esperem contar-los també ahir una nova victòria. Ara és moment també de conèixer els resultats de Regional Preferent. En Regional Preferent, dos partits dels dos equips de la nostra comarca i dos victòries. Bona jornada per als equips de la comarca, tant per al Club Esportiu La Font com per a la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna. El conjunt fontero, que per cert des de cap de setmana estava de porrat, com heu sabut també a través dels informatius d'esta casa, doncs bé, s'ha sumat a la celebració amb una victòria 2-1 front a l'Alberic. Per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes també guanyava este cap de setmana 1-0 front al Ontinyent, i a sols arriba un poquet més al seu objectiu en el grup tercer de Regional Preferent. El Tavernes, que ara mateixa és 5è amb 37 punts, els separen 7 de la zona de promoció que té el conjunt de l'Olímpic de Xàtiva, que és tercer ara mateix, el Club Esportiu Olímpic, amb 44 punts per els 37 que té el Tavernes. Per la seva banda, el Club Esportiu La Font ara està en la dotzena posició amb 22 punts, però el seu objectiu, que és quedar entre els 8 primers per a la pròxima temporada, estar en aquesta nova competició que ha creat la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, que és la Lliga Comunitat Valenciana, és la 8a posició, la té el Carcaixent amb 25 punts. Per tant, tan sols 3 punts separen el Club Esportiu La Font, deixa 8a posició, 22 per 25 en el club, la Unió Esportiva Carcaixent. Bons resultats, bones victòries dels dos equips de la nostra comarca, que continuen mirant a la seva posició objectiva per a estar més propet que mai d'eixes posicions. Yeah!
I fins ací el Fem Esport d'avui amb tot el futbol, tant de tercera com de regional preferent, que ha hagut este cap de setmana. Esperem que els hagi agradat, com no pot ser d'una altra forma. Demà parlarem sobretot de bàsquet, amb la victòria, 11a victòria consecutiva del Proinvent Units pel Bàsquet Gandia, front, este cas, al Club Bàsquet Il·licitano, i ja en busca de certificar pràcticament la seva primera posició, guanyant, esperem que sí, el proper cap de setmana en Molina de Segura, front al Cercomosa, Molina Bàsquet. Nosaltres ens despedim, esperen que disfruten d'este dilluns i també de demà dimarts, i es veiem demà, així, a Telesafor, en més Fem Esport. Fins demà.